Bon dia, blauets! Benvinguts a la tercera entrega de Carpeta d'aprenentatge invers, dit altrament, CAI. En aquest cas, exemples. Sempre deis, és que no sé per on he de començar, quins són els exemples, no sé com m'he d'inspirar, no sé de què l'he de fer, etc. d'acord, i d'ara vos deixaré una sèrie d'exemples de carpetes des de la nota més baixa fins a la nota més alta. Vos les presentaré independentment del curs, d'acord? Començarem per la carpeta més xereca del curs passat fins a la carpeta que ha tret més d'un 10. És possible treure més d'un 10? Tota activitat que faig jo té un punt extra. Per tant, si una persona ho fa tot bé i, a més, té el punt extra, té un 11. Qualcú aconseguirà un 11, ja ho veurem. Aquesta carpeta també vos pot ajudar a inspirar-vos en com fer una portada, quin estil de carpeta podeu emprar o, senzillament, diferents formes d'organitzar el material. Se pot ser més creatiu, se pot ser manco creatiu, però l'objectiu no és aquest. L'objectiu és complir amb els criteris d'avaluació marcats, d'acord? Començam! Cas número 1, el piano. Evidentment, per protecció de dades, no vos puc dir de qui és aquesta carpeta, però aquesta persona ja sap qui és i diu «Oh, això és la carpeta més baixa». I doncs sí. I allò va? És que vos diré per què. D'acord, mireu, una portada impresa. Aquí teniu un cas d'una cosa, una carpeta entregada dins una funda, és a dir, això va així i aquí te queda tot molt més format, d'acord? Tu la mires per de fora i dius, d'acord, hi ha tota la informació. Recordeu el vídeo de queda una portada, d'acord? Això enllaçat aquí, d'acord? Tu la mires i dius, d'acord, això està imprès, i després una lletra bé, que li costa una miqueta, veig un parell de faltes i, en general, dius, web, ja no hi ha el marge aquí respectat, hi ha qualque burotatxo, i aquí comença a dir plagi, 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 plagi. És un treball que està molt ben fet, però en comptes de fer-la la persona, la va fer la Viquipèdia, d'acord? Per tant, opinió no està accentuat, gràcia no va accentuat, és a dir, coreografia, d'acord, ho has copiat d'aquí, vaig mirar aquí i, evidentment, tot era d'aquí. I aquí teniu la webgrafia de on va treure tota la informació. És important webgrafia o bibliografia? Sí, el que passa que si plagies no me deixis exactament les pàgines de on has plagiat perquè m'ho fas més fàcil. Per avaluar la carpeta tindrà una cosa semblant al full de carpeta d'avaluació tota la vida. El que passa que aquí hi haurà els criteris un poc canviats. Recordeu, el bitàcola no té les mateixes preguntes que el bitàcola normal. Són unes preguntes diferents. Si veniu aquí directe sense mirar el vídeo 1 i el vídeo 2, per favor, aneu a mirar-los ja. Perquè és allà on hi ha tota la informació necessària. Aquí tenim el full d'avaluació i, com podeu comprovar, és més vermell que blau, per la qual cosa tot és dolent. Nota 2,25. Indicacions, això també vos pot ajudar. El teu índex em fa veure que pràcticament només has fet apunts. Sé que et fa ràbia que t'ho digui, però no mires els meus vídeos. I passa el que passa, que no compleixes els criteris d'avaluació. I sento una cosa extra, he de ser molt més exigent. Tu has fet una monografia enciclopèdica del piano, no una carpeta inversa. A més, la teva webgrafia no inclou cap de les fonts teòriques. És a dir, corregesc, ell m'ha posat unes fonts, però d'allà on ho ha plagiat no m'ho ha posat. I he trobat un cas de plagi clar, amb les cordes i amb els martells, cosa del tot inacceptable i que t'hauria de suspendre tota la carpeta. Ja no em refi de res. Cosa bona, consideraré els consells de com usar la banqueta una tasca, per donar-li una miqueta de nota. M'he trobat tant de plagi que he decidit no seguir corregint. Molt bona opinió, però... I la conclusió? Consells que li don a aquesta persona o a tu si fas una carpeta similar. Més atenció en el que fas. Mira tots els vídeos, plagiar manco, i, clar, aquesta persona toca el piano, d'acord? I m'ha fet una carpeta d'un tema que l'apassiona. Quan fas una carpeta, jo sempre vos dic, fes una cosa que t'agrada, així no te pesarà tant. Problema, que a aquesta persona li agradava massa, d'acord? És un tema que pot ser una miqueta obsessiu per a aquesta persona, per la qual cosa
No ha mirat criteris, no ha mirat res, ell piano. Per tant, amb bones, d'acord? Pots fer-ho d'allò que t'apassiona més? Sí, però mira els criteris, perquè si no, és que passaran coses d'aquestes i t'hauré de suspendre. Per tant, 2,25 de 10. Següent cas, puré de patata. Aquí tenim una carpeta d'un aliment o d'un plat, d'acord? Podia fer-se? Sí, cap problema. Què passa? Aquí també se mescla un poquet el que veurem. Aquí hi ha molta passió, però el defecte és un altre. Primera errada que li veig. No està ben presentat. Mireu això. Tot de mala manera, això d'aquí aferradat, a punts, un full és col·locat a l'inrevés, bitàcola sense accentuar, per favor, accentuar una bitàcola, un full en blanc, i aquí a part, opina i conclusió. Aquí sí que està accentuat. Per tant, errada número 1, fer-me una presentació bastant pobra, això, baixa nota de la part de presentació. Si entrem més en detall, veurem, d'acord, hi ha decoració, està una miqueta cuidat, però aquí tot ple de faltes. A l'avaluació inicial, que se suposa que l'heu de deixar en blanc, i això és només la final, allò que és perfecte, no pot deixar informació inacabada. Tenim els apunts, d'acord, aquí lletra molt més cuidada que aquí de sa, si vos hi fixeu. Aquí tot és més caòtic i aquí de sa és molt més net. Això és una pàgina de carpeta feta a mà, perfecta, a part de les faltes, evidentment. Aquí també està bé. Una cosa normaleta. Trampes. Trampes de deixar aquests espais per fingir que escrius més. No m'enganareu, d'acord? I aquí diu, fins i tot, això no són apunts. Seguim una miqueta més. Bitàcoles. Comença més o manco. Respostes de primària. Per què li serveix? De res, literalment. És a dir, si tu me fas una carpeta i me dius que això no te serveix de res, amb quina cara que ets jo? Resposta primària per tot. Això és un bitàcola incomplet. Sense accentu... Manco un. Per favor, nina. D'acord, seguim. Pàgina en blanc. I aquí que tenim? Opinió i conclusió. D'acord? Ja l'hem vist una miqueta per damunt. Valoració. Fixeu-vos amb els ítems, ara aquí no me dedicaré a comentar-lo cada un, ja el mirau, pausau i fes el que trobau, l'anterior també. La carpeta s'ha desintegrat un poc amb el temps, has d'assegurar-la millor. A més, no és fàcil de llegir de la forma en què has aferrat els fulls. Només has fet avaluació inicial, no final. En cap moment m'has demanat dubtes, consells ni m'has mostrat esborranys. Superimportant demanar esborranys. Per què? He sabut el tema el dia de l'entrega. És a dir, aquesta persona m'havia fet una carpeta i no tenia ni idea de què, per tant no l'he pogut ajudar, per tant ha estat un cacau. Les preguntes no estan gens ben triades i no les respons correctament. Si tu vols fer una carpeta tot sol sense dir-me res, t'anirà malament. És a dir, una carpeta inversa és en part per aprendre a fer feina amb el professor. D'acord, ets tu qui la fa, d'acord, ets tu qui tindrà la nota. Però m'has de mostrar com va, has d'aprendre a pensar que, d'acord, faig una feina però no té cap mal mostrar la feina així com va. Què passa? Si la fas en el darrer moment, passen aquestes coses que surt una carpeta que és realment un bunyol. Me sap greu dir-ho així, però això és un bunyol. No podem negar que hi ha molta de passió en els teus apunts, per dir qualque cosa positiva, però no arribes a l'extensió, trampetes a part, i estan plenes de faltes. Si ja vos dic, d'haver tantes pàgines de punts, has de complir les pàgines de punts. Si t'he dit que hi ha d'haver tants de bitàcoles, has de complir les bitàcoles. El teu bitàcola està al 50% i pràcticament tots són respostes de primària. Els has fet molt aviat i sense ni fixar-te les faltes més elementals. Aquesta persona frisava, ja vos ho dic. Que sí? Que sí? Sí, d'acord. Si frisses, surten les coses malament. La carpeta no té deures, per tant, s'ha deixat un apartat sencer. De 6 que n'hi havia d'haver, perquè feia segon,
0. Per tant, 0. Et comptaré la portada com a tasca, així tenim una miqueta de nota. No has fet cap part extra? Per favor, fes-me de part extra. És un puntet que teniu. Però alerta, recordeu allò de... opinió apassionada. On és la conclusió? La quantitat de faltes fa que la presentació sigui de 0. Sí, és a dir, la presentació... D'acord que també tenc en compte això, però l'ortografia també. Presentes un treball, presenta'l bé. Què li oferiria o què li recomanaria a aquesta persona? Més ordre? Dedicar-li més temps? A ser més constant i fer més esborranys? Perquè això, revisat, ja seria el doble. Per tant, ja seria pràcticament un 5. Per tant, per favor, no vulgueu fer d'herois o de kamikazes o del que sigui i mostreu-me les coses, d'acord? Tots hi sortiran guanyant. Següent carpeta, el teatre. Aquí podem veure ja una presentació bastant bona, és a dir, dibuixos, purpurina... En català se diu purpurina? No ho sé. Purpurina, una cosa ben organitzada, i tu entres i ja veus, d'acord? Una portada per cada apartat, cal·ligrafia ben neta, dibuixos, aquí veus una cosa, d'acord, no té color, però què importa? Aquí s'hi veu interès, ganes de fer les coses bé. Aquí ja no se respecten els marges, molt carregat, molt barroc. I aquí ja tenim tasques. I això, per favor. És a dir, resposta de primària total. Aquesta persona feia tercer d'ESO, amem. Una miqueta d'amor propi, d'acord? No m'intenteu enganar d'aquesta manera. Bitàcoles? Està bé, és a dir, en general, de moment... Això fa un any que ho he corregit, no me'n recordo. Seguim una miqueta... I de cada vegada va desinflant-se una mica més. Ja no està tan ben fet com abans. Conclusió. Opinió personal. Penseu en l'ecologisme. Això no m'agrada. D'acord? És que volia fer anat, per tant, si m'equivocava a la segona pàgina havia refet tot, per tant, ho feia així. No me val. Això, baixa nota de presentació. Com podeu veure, aquesta carpeta ja és un grau més pel que fa a ordre i netedat. És a dir, això ja m'agrada més. Penseu que aquesta persona ja ha provat. Ara veurem. I de no, 3 en 6. Aquest! Superinjust! Avaluació inicial i final, 0. D'acord? No la va fer. Deures, 0. Nota extra, 0. Portada que compta com a tasca, cosa positiva. No entenc per què has fet 15 pàgines de punts quan jo només en deman 5. No et puc posar més nota per fer feina de més. Heu d'anar molt alerta a mirar quina és l'extensió de cada part, quant de bitàcoles vos deman, quantes tasques vos deman, quantes pàgines de punts vos deman. Si feis de més, no vos posaré més nota. No hi ha grafia, tot és plagi, et puc suspendre ja, has d'anar molt viva. Però és força complet tot l'apartat de punts, si nota passió. Aquesta persona feia teatre, d'acord? I ha fet una cosa que coneix. Fer una carpeta d'una cosa que controles és bo perquè ja saps on cercar la informació. Però te demanaré un poc més. Per tant, molta alerta. Bitàcola incomplet, però interessant. Poques respostes de primària i sinceritat, cosa que sempre s'agraeix. Si vos hi fixeu, aquí ja hi ha un balanç entre el seu color i el vermell un poc més equilibrat. Per tant, conclusió correcta en extensió i en contingut. Un exemple per altres, no demant tant, no? És a dir, ja vos hi heu fixat. És a dir, aquesta opinió i conclusió són de manual. Torneu arrere i la mireu un poc més. Opinió personal sincera, però no acaba de complir l'extensió. La nota extra és a partir de fer-ho tot. Recordeu el vídeo que vos he enllaçat. Em sap greu. La carpeta no té avaluació inicial ni final. La carpeta no té deures, la carpeta només té una tasca i altres dibuixos menors. Si tu vas fent, però no m'ho fas tot, per molt bé que estigui allò que has fet,
no podràs tenir una bona nota. Has de fer l'extensió de tot així com jo te demano. I després, si vols fer més, fes més. D'acord. Recomanacions. Dedicar-li més temps perquè aquesta carpeta hagués pogut ser molt, molt, molt bona i millor ortografia. Això és el que li ha baixat nota de per tot. La següent carpeta ja serà aprovada. Ara anem de sèries, d'acord? Stranger Things. Fixeu-vos que aquí tenim una funda amb paper a dins. Ja està. Això és dolent? No. Tu vols fer una carpeta com aquelles amb cartolines, una funda de plàstic més elaborat? Sí, puc fer això també. Sí, evidentment. No hi ha cap requeriment de que hagi de ser una cosa de presentació espectacular. La mirem un poc per damunt, veurem què trobam. Fulls de diferent color. No sé què t'he de dir. Fixeu-vos les trampotes aquestes de fer això per no haver d'escriure i fingir que has fet una pàgina de punts. No m'ha bé. Pàgina en blanc, mala nota ecològica, resposta de primari, pudoreta a plagi, en blanc, en blanc, en blanc, bitàcola. Aquest alumne feia primer d'ESO, per tant, pel nivell de primer, no està malament. Què passa? Passam d'això a això. Ja no m'agrada. És a dir, si tu ets capaç de fer una cosa d'aquesta manera, per què passes a una cosa així? Ja t'ho diré, perquè ha vist que això du molta de feina i és més fàcil fer-ho d'aquesta manera. Però, escolta, si vols una nota bona, veus? Fet un... Això vol dir sí però no, o no però sí. Activitats, resposta primària, full retallat, què és això? Què és això? I llavors, un dibuix, el primer dibuix que trobam, d'acord? Això és fantàstic. Escolta, però això està copiat d'internet, I l'esforç que li ha suposat fer-ho? I la dedicació de fer el calcat i dibuixar i això? Jo no demano artistes, d'acord? Demano gent implicada i això és implicació. Relació inicial, veus? I mala cosa. Disculpeu aquesta pausa tan sobtada, però ara segur que vos n'heu adonat que la mà m'ha fet com una cosa rara. Tinc la teoria que la memòria era plena i el mòbil de cop va fer com un puf. Per tant, he fet una captura d'un fotograma on apareix tota l'avaluació d'aquesta carpeta i valorarem a partir d'aquí, d'acord? Cosa bona. Portada pràcticament completa. Penseu que una bona portada ja diu molt d'una carpeta. Si no... Tu havies de respondre les preguntes de l'avaluació final i no són de pensar, per la qual cosa no són les millors. Recordeu que surt ja a l'altre vídeo que les preguntes de l'avaluació final, si les fes pel vostre compte, potser no són les millors, per tant vos les tombaré. Per tant, vos recomano una vegada més mostrar els esborranys. Més, has fet com a molt 2 de les 3 pàgines de punts. Els títols d'apartat estan molt treballats, cosa bona, però fas trampes per guanyar espai i tenc sospites de plagi. Sí, feu l'horeta de plagi, d'acord? La carpeta té 2 dels 4 bitàcoles, per tant aquesta part està incompleta. Només hi ha una de les 2 tasques, que està prou bé. La portada no compta perquè no és detallada. Finalment, la carpeta no té opinió ni conclusió. Per tant, mirant l'avaluació, és a dir, 4 de 5, 5 de 15, tot això, mireu, 4,65. És que... I aquí tornem en el que diu el vídeo i després tornem a pausar perquè vos he de dir els consells que li dirien a aquesta persona perquè ha estat a puntet d'aprovar. D'acord, per acabar direm què és el que recomanarien a aquesta persona per poder aprovar aquesta carpeta. No se veu gaire perquè hi ha una ombra així un poquet incòmoda, però primer de tot el que se diu és, si no m'equivoc, que has de ser més ecològic, d'acord?
Si vos heu fixat, hi ha moltes de pàgines que només s'usa una cara, i clar, això a nivell de presentació, a nivell d'ecologisme, és horrorós, i independentment de si està bé o no, te baixaré nota per aquest motiu. No pot ser que a secundària facis un treball on només usis una cara d'un full. Això és inadmissible, totalment inadmissible. Després, més coherència estètica. Això què vol dir? No me facis unes pàgines molt ben elaborades i de cop me facis un apartat sencer feta només un bolígraf i això. O ho fas tot igual, tant per a dalt com per a baix. No pot ser molt bé per aquí perquè era al principi i tenia molta il·lusió i no tenia ni idea de la feina que em duria perquè no mira els vídeos, no? I després al final que estàs cansat i ho fas de qualsevol manera i queda com un bunyol. No me va bé. Més honestedat, d'acord? Una part important és aquestes trampes d'espai que hem vist per poder omplir la pàgina i poder dir no, ja he fet el recompte així com toca. No, perdona. Marges com toca, fins en el límit, i no me facis doble, triple o quàdruple intro. Ja ens entenem, és a mà, però ja ens entenem a l'hora de fer les pàgines. No està bé, això també me molesta bastant. Manco respostes de primària, especialment els bitàcoles. Molta alerta amb això. Feis-ho en temps. Si ho feis en temps, no haureu de córrer després. Més planificació. Aquesta persona tenia voluntat. Què passa, però? Que va badar i va frissar al final de tot. I els apartats que estan pitjor fets són, m'imagino, no ho puc demostrar, aquells en què li faltaven 2-3 dies, ja ho va fer de qualsevol manera. I clar, normal que després sorti així. Més constància, m'imagino que deu dir al final, i, sobretot, manco plagi. No copiïs coses, que per mi és facilíssim dir això és plagi, això és un 0. No ho faré tota la carpeta, però aquells apunts, aquelles activitats o el que sigui que jo tingui la sospita de que això és plagi, 0. D'acord? I posaré una altra cosa. Per tant, bàsicament, això seria el que recomanaria a aquesta persona. Per tant, això ha estat a punt de ser aprovat. Li ha faltat mirar-s'hi més, d'acord? I ser més constant. Però això ja està a punt de ser aprovat. La següent serà aprovada, ho veurem. Carpeta misteriosa. De què va? Ni idea, no? S'ha equivocat amb el meu nom, hi ha molt de coloringos, però hi ha faltes tant aquí amb el gènere com amb el d'això. No anant bé. De què va? Del món dels castellers, d'acord? Apunts, una mena d'explicació, referències, dibuixets, imatges, molt important, per explicar una cosa d'aquestes com els tipus de castells, s'ha de fer dibuixos. Penseu que si van bé poden comptar com a tasca, d'acord? Però si em feis així mateix. Bitàcola dia 1, el segon ja és més prim, el tercer també és prim, el quart és encara més prim, no, ha llegat un poc més, i el 5 respostes de primari per tot, el 6 remunta una miqueta, el 7 i el 8 al darrer. Que no has cantuat elsques, avaluació inicial, avaluació final en blanc, d'acord? Opinió personal i sense conclusió. I una tasqueta, d'acord? Amb una pàgina doblegada de qualsevol manera. Això està fet en 10 minuts. En fi. Penseu que aquesta persona està aprovada. I doncs sí, aquesta persona està aprovada, però vegem perquè té només un 5 pelat. La portada té faltes d'ortografia, errors i no diu el tema de la redacció, clarament. He de girar el full, els castells. La carpeta no presenta cap activitat. T'has passat força amb els apunts en extensió, però ja has fet una gran feina. Hi ha tots els bitàcoles necessaris, però no són gens ecològics, tots a una cara. Penseu que això vos baixa nota. Comences molt bé, però els vas fent de cada vegada més i més curts, fins a fer nombroses respostes de primària. Un alumne de tercer... no. Però m'encanten les teves 5enes respostes. La teva avaluació final és en blanc perquè imagino que l'has entès a l'inrevés, però les preguntes, tot i que no me les has mestrades, estan prou bé, a excepció de la tercera i la quarta. Penseu, l'avaluació final, en un món ideal, me la deixeu al principi en blanc com a inicial, jo la contestaria i en acabar la tornaria a contestar i compararia amb la vostra, que sabeu totes les respostes. Però el que feim és directament m'escriviu la final
i això demostra que sabeu fer allò que toca fer. Una tasca misteriosa per nom inclosa, com també els dibuixos interiors. Bona opinió personal, però no has redactat una conclusió correcta ni en extensió ni en contingut. Heu d'anar alerta a complir l'extensió. Recomanacions. Més anticipació, activitats, respostes de secundària i calma. Sobretot, calma. Anticipació per posa-t'hi abans i tindràs més temps i te sortirà millor. Activitats. Fes les activitats que compten un 20%, per favor. Fer respostes de secundària i calma. Si te planifiques millor, sortirà millor. Per tant, hi haurà més nota per tothom. Acabem el vídeo aquí, d'acord? No són totes les carpetes. Hi ha les carpetes bones, però això serà en el següent vídeo. Per què? Perquè aquest vídeo és encara més important que el següent. Aquí teniu tot un recull de tot allò que no heu de fer, tot allò que heu d'evitar, que és encara més important que per una carpeta que està superbé. Si eviteu totes les cosetes que hem vist aquí, vos sortirà com a mínim el que veureu en el següent vídeo. Més endavant veurem carpetes ja de major nivell i d'aquesta manera veureu què és allò que podeu imitar o reproduir per poder fer una carpeta. Però aquest vídeo és ultra important perquè és tot allò que no heu de fer. I a partir d'aquí, ja per amunt, d'acord? Espero que us hagi agradat i sobretot que hagi estat útil, que és el més important. Moltes gràcies i fins una altra. Adeu!